Em dic Jaime Vicente i he publicat aquest llibre que es diu Una bestiola molt atrafegada. El tema del llibre és la transformació del protagonista d'aquest insecte, que al principi està molt estressat, que té molta pressa, que no pot parar per fer res, ho vol fer tot ara mateix. La transformació d'aquesta actitud, d'aquesta manera de viure, a una altra més calmada. Des de la calma, des de la tranquil·litat, aprèn a passar-s'ho millor, a gaudir dels seus amics, de les coses que li agraden i està millor en general. Hi ha un punt de la història que és dinàmica, tota la primera part, hi ha molta acció, molta energia i hi ha un punt d'inflexió en què perd el control i llavors ha d'assumir aquesta nova actitud. Llavors en aquesta part tenim més color, perquè veu el fons, perquè veu els detalls, és una mica diferent. I ja està. Moltes gràcies.